Què tal, amics i amigues, com estan? Siguem molt benvinguts a una nova edició del programa Municipals. Com bé saben, estem engegant aquests programes per conèixer més a fons aquelles propostes que els candidats i candidates a les eleccions municipals que s'acosten, que queden pocs dies, puguem conèixer més a fons què és allò que ens volen proposar o què és allò que faran si arriben a governar, a assumir l'alcaldia. Avui tenim amb nosaltres a l'Antonio Martín. Ell és el candidat per l'alcaldia de Castelló d'Empúries pel Partit dels Socialistes. Antonio, benvingut i gràcies per acceptar la nostra invitació. Gràcies a vosaltres per convidar-me. Anem a conèixer una mica, primer de tot, abans de començar la casa pels fonaments, conèixer una mica qui és l'Antonio, doncs tota aquesta experiència que ja portes. 12 anys d'experiència tant a govern com a l'oposició. Des del 99 fins al 2007 va ser regidor a govern de l'Ajuntament de Castelló d'Empúries i del 2019, aquesta última legislatura que estem a punt d'acabar, fins aquest any, fins al 2023, regidor a l'oposició. Això dona un plus a l'hora de presentar-se com a candidat? Bueno, a part d'haver sigut primer 8 anys, com dius, de l'època que estàs dient, jo ja venia de dos contendes electorals, també presentar-me. Porto ja més de 30 i pico anys en política, i bueno, sí que porto un ballatge. Aviam, jo sempre he sigut una persona molt inquieta a nivell municipal, sempre he sigut molt proper a la gent, i bueno, i aquest cop, doncs, el candidat que teníem, en Jaume Moret, no va voler revalidar anar de cap de llista, i bueno, i jo estic molt agraït a tota l'agrupació, i principalment amb ell, que van apostar per jo anessi de cap de llista. No? Clar, perquè és la primera vegada que et presentes com a candidat per assolir l'alcaldia. Sí, sí, és la primera vegada, i bueno, estic molt il·lusionat i moltes ganes de portar a terme el projecte socialista en el meu poble, no? Perquè clar, entenc que des de l'any 99 fins ara, doncs vostè haurà vist aquesta diferència, aquesta comparativa, no? Que no ha sigut el mateix regidor l'any 99 de ser regidor ara l'any 2023. Veu dificultats moltes més que abans a l'hora d'assumir una alcaldia? Jo crec que hi ha molta més crispació ara que abans. Crispació política, eh? I això ho hem d'aturar-ho, ho hem d'aturar-ho, perquè pel bé de la població, aquesta crispació política que hem, jo almenys, durant aquests 4 anys, n'ha hagut força, i això ho hem de deixar de banda. Abans hi havia molt més consensos polítics, abans hi havia més consens, potser hi havia algun regidor d'algun grup polític que potser no s'acostava tant al govern per poder parlar, per poder fer, bueno, per portar idees o projectes, no? Però bueno, jo com t'he dit, abans jo crec que hi havia més... es vivia més la política. Home, està clar que no ho tindran fàcil, perquè són moltes les llistes que es presenten a Castelló d'Empúries en comparació doncs, amb la població que tenen. Per tant, no sé com veu aquesta campanya, la veurà difícil? Aviam, primer de tot, si hi ha 10 llistes, és que alguna cosa s'ha fet bé. Alguna cosa s'ha fet bé. Jo sempre ho estic repetint. Si hi ha hagut 10 llistes ara en aquestes eleccions, com no ha hagut mai a Castelló d'Empúries, havia hagut en un passat 6-7 llistes, però alguna cosa no s'ha fet bé. Jo, l'anàlisi que faig és que fins ara no s'ha governat per tots, no s'ha governat per tota la població. Hi ha una població que ha quedat exclosa del projecte polític de Castelló d'Empúries, i per això la gent s'ha rebel·lat una miqueta i es presenten per poder, ells, en aquests sectors que no s'ha arribat, poder defensar els seus ideals a nivell municipal, no? I bueno, ja es veurà en les eleccions, ja es veurà aviam com irà això. No? Doncs anem a desgranar a veure què és el que proposa el Partit dels Socialistes de Castelló d'Empúries en aquest programa electoral, si arriben a governar, si arriben a assumir l'alcaldia. Quins considereu que són els temes més importants a tractar a Castelló d'Empúries? Mira, els temes molt, però molt importants que podem tractar d'aquí aquests potser uns 4 anys són sobretot l'aire d'Empúries, que està engegat, però encara no està decidit com es farà ni com es deixarà de fer. Estan... El què, perdó? A l'aire, l'aire d'Empúries, i tot el que comporta, tot el que és ara Qualia, serà municipal, no? Això serà també un repte de cares al futur, de cares a aquests 4 anys, que es tindrà que treballar, aviam com es fa. La recollida de les escombraries, també, ara queda també adjudicada la seva, bueno, els 15 anys que tenien, i bueno, jo crec que aquests seran dos reptes prou importants de cara als pròxims 4 anys,
I, bueno, com, bueno, i després hi ha una mena d'inversions a nivell d'edifici i això, que es tindran que mirar aviam com es porten a terme, no? Doncs anem a entrar en matèria. Parlava, doncs, en aquest cas, del servei de l'aigua amb Qualia. Vostès el que proposen és municipalitzar aquest servei. No, nosaltres, no, això ho ha proposat l'equip de govern i nosaltres hi estem d'acord. I estem d'acord que el servei d'aigües de Pujava, bueno, i tot el que comporta fosses sèptiques, tot el servei que és de Qualia, això sigui municipal. Amb això no hi tenim pas res en contra. Estem a favor de que això es municipalitzi. Ara, poder fa una miqueta tard, no? Bueno, poder estaria fet els deures una miqueta més endavant, més aviat, per poder arribar, no arribar al cap de la legislatura, poder ja amb els deures fets, no? Bueno, això és una assignatura pendent que quedarà per la pròxima legislatura, com t'he dit, i bueno, nosaltres, si estem en el govern o governem o tenim l'alcaldia, serà un projecte que també anirà endavant, perquè estem completament d'acord, no? Municipalitzar. Sí. Un altre dels temes que vostè ha comentat és el tema de les escombraries, la neteja, entenc que també, doncs, engloba aquest PAC. Sí. Què és el que volen dur a terme amb aquest servei d'escombraries? Volen canviar-ho? Volen... doncs afegir molta més inversió? Quina és l'estratègia que vol seguir el Partit dels Socialistes? Home, aviam, la neteja és vital en un municipi, no? Aviam, en aquests 15 anys hi ha hagut bastantes queixes de la concessionària que poder no ha complit ben bé a rajatabla el que és la recollida de les escombraries del nostre municipi. Aviam, tu el que em preguntes, com apostarà el Partit Socialista? Bueno, nosaltres el que apostarem, com t'he dit abans, és la neteja és primordial. És que ja no només és el que es veu, el que es passa en els carrers principals, no? La basura, la corria de basures, també són altres sectors de la població que són secundaris, que a vegades allà la gent també es queixa molt, que no passen molt la recollida. Però vostè quin creu que és el problema, senyor Martín? Quin creu que és el problema pel que fa a les escombraries a Castelló d'Empúries en Priorada? Aviam, jo crec que poder manca de personal i manca d'efectius mecànics. I a més, el que t'he dit és també arribar a tots els sectors de la població, perquè hi ha sectors de la població, no ho dic jo, ho diu molta gent, això, que no hi passa ningú. I nosaltres, això és una assignatura pendent que, aviam, suposo que la nova, quan s'obri les piques, es presentin les noves, els nous que es presentin a les noves concessionàries als nous concursos, se li tindrà que exigir una miqueta més en l'aspecte de que, bueno, que s'arribi a tota la població. Per tant, perquè ho entengui, senyor Martín, renovació de maquinària, sí, augment de personal, sí, sí, i redibuixar el circuit que fan els camions perquè arribin a tots, sí, sí, els racons del municipi. Sí, sí, sí. Aquestes són les propostes que proposa el Partit dels Socialistes. Sí, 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 sí. A nivell de neteja, nosaltres estem completament convençuts de que no s'arriba a tota la població de Castelló d'Empúries i Empujava. Per tant, serà augmentar aquest pressupost, en aquest cas, per la neteja, aquestes nous concursos que es duin a terme, sí, amb un augment d'inversió perquè, sí, es pugui complir tot això. Jo crec que sí, i a més, ja t'he dit que això dependrà de que, bueno, la nova concessió que guanyi l'aplica, doncs es tindrem que sentar i vetllar perquè això es arribi a terme, no? Després, una altra de les qüestions que vostè comentava és el tema dels edificis. Edificis, no sé si edificis públics, edificis privats, parlem de façanes... No sé si pot concretar una mica pel... No, jo t'estic dient a nivell d'inversió d'edificis municipals que s'estan reformant o es portaran a terme altres de nous, no? Com per exemple? Per exemple, hi ha la sala polivalent que s'està construint a la plaça de les Palmeres de Pujava, que aquí hem de dir que, bueno, nosaltres presentàvem un altre projecte que era més aviat destinat a l'esport marín. Nosaltres, la sala polivalent en si, no la veiem gaire dient allà, això ho hem dit, no és per ho dir jo ara. Per tant, vostè posava un altre emplaçament per aquesta sala. Un altre emplaçament, precisament perquè nosaltres vàrem portar en el plenari de Castelló d'Empúries la construcció d'una sala polivalent, el que és el sector Puigmal, que és un barri que està, no degradat de tot, però està una miqueta, que necessita molta inversió. I nosaltres proposàvem, bueno, l'hem proposat, no, l'hem proposada, votada pel ple, i això es farà, una sala polivalent en el Puigmal de Pujava. I nosaltres projectàvem en el plaça de les Palmeres era un edifici destinat a esports nàutics. Això és així. En l'entorn podeu ser casat millor al Club Nàutic i a la plaça de les Palmeres un edifici d'aquesta envergadura. Després també ja està en marxa la sala polivalent,
ai, la sala municipal, perdona, que també ara també s'executarà aviat, i aquí també tenim els nostres dubtes. Nosaltres creiem que primer el que estaria que haver fet és reformar el que és el centre, el centre, perquè si el centre no està reformat i ara es comença a la sala municipal, no hi ha espai per la gent que fa teatre. Jo crec que vam començar la casa per la taulada i teníem que començar la casa per baix, no? Jo crec que aquí, un cop ho haguéssim tingut el centre restaurat, estaria que haver començat el que és la sala municipal. Hi ha altres aspectes, bueno... Nous edificis de nova creació que... Per exemple, no ho sé. El Cronàutic, que van sortir l'altre dia l'alcalde fent una roda de premsa dient que això ja estava en marxa, en opció de compra. Jo crec que aquí també s'ha començat la casa per la teulada. Jo crec que... Què s'hauria d'haver fet, al seu parer? Primer, el tema de les parcel·les es tenia que haver dilucidat primer. Ja ha dit, bueno, doncs venem les parcel·les i després tenim opció de comprar el Cronàutic. Què passarà? Tens 3 anys d'opció per compra del Cronàutic. Si tu amb les parcel·les no tens la sort de vendre-se, no trauràs els cèntims per comprar el Cronàutic, no? Jo crec que primer s'hauria d'haver fet, tu portar a terme el tema de les parcel·les i després fer l'opció de compra, que ja era segura per al Cronàutic. Això no vol dir que nosaltres estiguem en contra, estem completament a favor que es compri el Cronàutic, perquè és un edifici emblemàtic de Pujava, del municipi, i bueno, i per això t'he dit que... podria haver massa presses perquè s'acosten les eleccions, no? Però jo crec que es tenia que haver fet primer, a menys el nostre parer, es tenia que haver anat per aquí, Més blocs de que vostès doncs portin al programa electoral, no sé, per exemple, amb l'àmbit de seguretat, és un àmbit doncs que també és bastant polèmic, no? Segons quins municipis, a Castelló d'Empúries, doncs no crec que sigui exempt d'aquesta polèmica. No sé què és el que proposa el Partit dels Socialistes de Castelló d'Empúries i Empúria Brava per l'àmbit de seguretat. Què faria vostè si fos alcalde en aquest sentit? Mira, nosaltres m'he posat les llibres perquè t'ho porto una miqueta escrit. Nosaltres portem un programa que més de 75 punts, tenim un programa fet, més de 75 punts, t'he portat uns quants perquè... Per resumir l'audiència, no... Mira, a nivell de seguretat, mira, nosaltres actuarem contra les ocupacions il·legals, mitjançant els serveis socials i la presència permanent de la policia. Això hem de reconèixer que d'ençà l'alcalde va entaurir conversacions amb l'oposició, això ha millorat bastant. També ha millorat a nivell del cap de la policia, que això també ha millorat bastant el cos, i aquí a nivell del que estem proposant ha millorat bastant, no? Però bé, nosaltres, com novetat de cara a les pròximes, creem un equip d'agents cívics, que vol dir això, són serenos. Igualment, que també actuïn de nits en els punts més conflictius, que pugui haver-hi, jo què sé, zones de nits, zones on hi ha molt trànsit de persones, i que puguin estar, bueno, que estiguin permanent tota la nit també ballant per la seguretat del nostre municipi. Això és una de les propostes que nosaltres portem en el nostre programa. I això és reivindicar d'una vegada per totes una caserna del Mossos d'Esquadra, un edifici del Mossos d'Esquadra, el que és permanent al nostre municipi, o si no, crear, com has dit, moltes vegades s'ha dit, crear l'àrea de l'Alt Empordà, no? Com es diu, a nivell de Mossos d'Esquadra, perquè està molt bé... La regió policial, entenc que... Sí, sí, més o menys, sí, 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 perquè... Vostès aposten per crear una regió policial Girona Nord, aquesta tan coneguda i parlada i debatuda en molts organismes? Sí, més aviat de l'Alt Empordà, no? Per què? Perquè, escolta, els municipis sí que fem un esforç molt gran per ampliar les plantilles municipals d'agents, que està bé que s'amplien, però, escolta, també això ha d'anar acompanyada també per mesures més concretes que vagin destinades també a la seguretat del nostre municipi, com són els Mossos d'Esquadra. No pot ser que l'Empordà tingui tan pocs efectius amb el volum que generem aquí a nivell de l'Alt Empordà. Ja ho sabem que a l'estiu hi ha reforços, però bé, és que a nivell de tot el que és tot l'any,
jo crec que manquen efectius per part dels Mossos d'Esquadra. És aquesta la nostra, bueno, el nostre posicionament. Pel que fa a excés de velocitat, tenen alguna proposta en aquest sentit? O mira, és el que pensen? Tot, això ho estem debatent ara. Tenim, ja com t'he dit abans, l'alcalde a nivell de seguretat ha cedit una miqueta, perquè fins ara estic dient que a nivell de col·loquial, a nivell de l'oposició, no ha hagut gaire Filip, com es diu, no? Ara últimament sí, va haver-hi una vegada que es va posar, va haver-hi un d'alta baix en Pujarava, i nosaltres, tota l'oposició en bloc, vam apostar per apoyar l'alcalde a nivell de seguretat, i l'alcalde es va cedir una miqueta, i ara tenim certes reunions que parlem sobre aquest tema, no? De seguretat del municipi, com dius tu, de reducció de velocitat, o bueno, a nivell de policia, bueno, una miqueta de tot el que engloba això. Nosaltres el que s'ha de fer és, tu, Guita, en posar a vegades és un circuit de Fórmula 1 i allà el que s'ha de posar és fred, bueno, amb bandes reductores aquestes d'última generació, o, Guita, posar un radar i ui, que vagin la gent més al tanto, que ja no es pot fer a burro avui en dia en els nuclis dels municipis perquè te lo jugues, no? Canviant de bloc, pel que fa al bloc d'urbanisme, d'infraestructures, d'obres en el municipi, què és el que proposa el Partit dels Socialistes? El Partit Socialista el que proposa, sobretot, és hem d'ampliar la oferta urbanística de les construccions d'habitatges per sobretot a la gent jove, que no n'hi ha a Castelló d'Empúries. Mira, jo te diré una anècdota ara, i no ho dic perquè aviam nosaltres, a nivell municipal sempre hem apoyat el govern, hem fet una oposició molt constructiva, no hem fet una oposició destructiva, al contrari, nosaltres el que mirem sempre, i aquests 4 anys que hem estat a l'Ajuntament, és col·laborar i aportar tot el que hem aportat a l'Ajuntament, però aquí hem de fer una miqueta de crítica a nivell d'habitatge, ben poca cosa s'ha fet. Es van posar a la venda, es van posar al mercat un bloc d'edificis de que es diu allà on hi havia abans la cooperativa, que és un bloc d'edificis de vivendes socials, que això ho gestiona el bisbat, i bueno, i aquí hem de dir, escolta, hi havia molta gent que estava esperant, però aquí va haver-hi uns quants funcionaris que no van tindre cap mena d'escúpols a tindre la seva informació privilegiada i quedar-se als edificis pel seu net. Això ho he dit i ho diré sempre, perquè això ha anat així i és veritat. Però és una suposició que té vostè? No, és real. Sí, és real. I això no m'ho pot que vingui ni m'ho debati qui vulgui, perquè és la veritat. Jo vaig parlar amb el regidor, que em va saber molt de greu, i aquí li van marcar un gol. I com t'he dit, a nivell, sobretot, de construcció d'habitatge social pel jovent del nostre municipi, aquí apostarem fora, perquè això estiria endavant. Pel que fa a promoció econòmica, a cultura, a festes, creu que s'estan anant en la bona direcció? Què és el que proposa el Partit dels Socialistes en aquest sentit? Mira, en festes estic molt orgullós, però jo vaig ser 8 anys regidor de festes a Castelló d'Empúries i el model que vaig engegar en aquell moment, bueno, que vam engegar nosaltres, és la continuació que s'ha portat fins ara. És el mateix model, no ha canviat quasi res. Estic molt orgullós que això també ho vagi en un ple, que estava completament agraït, que és el model que vam posar nosaltres en marxa, ha sigut fins ara, carnaval, festes majors, tot el que sigui. Nosaltres quan érem vam canviar el carnaval de festa, de dates, vam canviar una altra setmana perquè no coincidíssim amb les roses. He de dir que aquests que estan al govern ara s'hi van oposar totalment frontal, però han vist que això és real, que ha anat bé, que ha funcionat, no? A nivell cultural, jo crec que hem d'apretar una miqueta més fort. Jo crec que mancava i manca encara un lideratge en el nivell de cultura, que suposo que ara, si sortirà el concurs a la plaça de coordinador de cultura, esperem que millori una miqueta més. I pel que fa a turisme, per exemple, quin és el model turístic que proposa el Partit dels Socialistes? Nosaltres el model turístic que portem a terme és que hem de crear, perdona que m'ho posi, que m'ho he apuntat, perquè t'he dit que portaves unes quantes d'això. S'entén que a vegades aquests dies són molta informació i...
Sí, sí, sí. I a vegades doncs, s'han d'apuntar les coses. No, nosaltres el que podem és l'agència, que bueno, una agència de turisme, que, bueno, que vagi bé, bueno, que vagi bé per tirar endavant tot el que són propostes de a nivell, no, a nivell turístic. La creació d'una agència turística municipal. Sí, sí. Uh-huh. I això és mena del Consell Municipal de Turisme, uh-huh. no? Jo crec que aquí ens hem d'aplicar a fons perquè això estigui endavant, eh? I només aquí implicar ja no només la part pública, sinó també la part privada, que és la més interessada, i jo crec que aquí hem d'anar del bracet tots dos, tant la pública com la privada, per tirar el que t'he dit davant de les polítiques municipals de turisme que funcionin realment, no? Uh-huh. Aquí el que... Bueno, perdona. Aquí el que hem de fer és intentar desterritorialitzar el que és l'estiu, de l'hivern. Puguin venir turistes tot l'any. Sí, tot l'any o només a l'estiu. Sí, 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 sí. Ah, però tot això, de tot el que hem comentat, des de la seguretat, els serveis de l'aigua, la neteja, les escombraries, tot, s'haurà de pagar d'alguna forma. Llavors, no sé quina és la política fiscal, el tema d'impostos, anem a parlar en propietat, que tenen el Partit dels Socialistes. El Partit dels Socialistes ho té molt clar. Si s'han de pujar els impostos, perquè l'Ajuntament no arriba més, s'ha de pujar impostos. I això és el que nosaltres diguem. El que no pots fer és que gastar més del que tens. Tu has d'equilibrar el pressupost. El pressupost, però, si tu en un moment durat fas els comptes i no arribes, malgrat coses. No com altres que diuen que baixaran els impostos, no, això no és real. Però vostè ara mateix està a l'Ajuntament de Regidor, vostè sí. Creu que ho hauran de pujar, veient, estan dintre, com a l'oposició, però ho veu. L'alcalde en l'últim ple ja va dir que els impostos de l'any que ve tenen que pujar. Això ho ha dit, es va definir d'aquesta manera. Mm-hmm. Els impostos pujaran, han estat no sé quants anys sense pujar els impostos, han estat congelats a Castelló d'Empúries, i va dir que de cara a l'any que ve segur que s'ha de pujar. Home, aviam, és de lògica. És de lògica. Tot ha fet una pujada brutal, i el que no pot ser és que tota la càrrega caigui a l'administració, no? Mm-hmm. Aviam, l'administració ja arriba on arriba, ajuda totes les persones, que per cert nosaltres el que primer que hem de fer, vetllar sobretot pels joves i la nostra gent gran del nostre municipi, i pel més desfavorits de la societat, però aquí el que hem de fer és que el cost de la vida ha pujat tant en tant que poder aquests anys que s'ha congelat el tema d'impostos s'haguessin anat pujant progressivament, ara no tindries que fer una puja tan brutal, no? Uh-huh. No ho sé. Molt ràpidament, senyor Martín, perquè se'ns acaba el temps del programa. No, que ràpid, entrem, no? Entrem en el bloc de pactes. Pactes. Amb qui pactaria el Partit dels Socialistes en el cas de que s'hagi de pactar i amb qui no? Mira, el Partit Socialista el primer que fa és anar a guanyar les eleccions. Un cop passin les eleccions, uh-huh. els resultats donaran i veuran amb qui pactem. Uh-huh. Però estem parlant de casos hipotètics. En el cas de que s'hagin de pactar, tenen algunes línies vermelles? No, nosaltres no tenim cap línia vermella, com ja s'ha manifestat algun grup polític que es presenten a les eleccions. Això, per nosaltres, està completament descartat, perquè tothom, tots els partits polítics que es presenten a les eleccions, tenen el seu dret, almenys, deixar-los d'escoltar, no? I arribar a pactar amb qui tu creguis molt bé que ets el més afí a les teves polítiques que portem al Partit Socialista. Però escolta, jo porto moltíssims anys de política, uh-huh. però moltíssims anys. I jo a Castelló d'Empúries els he vist de tots colors, eh? De tots colors i més. Mira, només per dir-te que l'actual alcalde uh-huh. de Castelló d'Empúries, aquests que durant tant d'anys, ens han tildat el 155 de traïdors, de botiflers, de tot, va ser alcalde gràcies al 155. Uh-huh. Va fer el gran... Però vostè si arribés a... No, és que m'ha dit... Ho dic perquè se'ns en va el temps. No, però deixa'm acabar amb tots els minuts. Va ser alcalde gràcies al 155, perquè va ser el gran pacte del Club Nàutic. Partit Popular, una socialista... Però estem parlant de vostè, senyor Martín. No, perquè esclar, tot això va lligat amb els pactes, no? Per això t'estic dient que jo els he vist de tots colors. Per tant, vostè pactaria amb tots els colors. No, d'altres colors no, poder. Si hi ha Vox, no portaré mai amb Vox. Per tant, és una línia vermella. Home, jo amb l'extrema dreta, jo, el Partit Socialista, ja no a nivell de municipal, sinó a nivell nacional i a nivell de portón, no pactaríem mai de la vida amb Vox. Això és segur, vamos, jo no hi pactaria. Per tant, ja tenim clar amb qui no pactaríem. Amb qui no pactaria és amb Vox, segur. Amb la resta, tot és parlar-ho. Tot és parlar-ho. Perfecte. Sí. I per acabar, la llista, aquests cinc primers... Que l'acompanyaran a vostè en aquesta candidatura. No sé si vostè va tenir algun criteri especial a l'hora de triar-los perquè l'acompanyessin i que ens expliqui una mica qui són i a què es dediquen, molt ràpidament. Mira, jo en la llista hi porto dos ex caps de llista socialistes, com en Niceto,
Niceto, i en Jaume Moret. Són dos que han encatxalat les llistes socialistes. Porto una altra persona que també ha encatxalat una altra llista, i el conyo com és en Jordi García. Te diré, de segon porto el fill d'en Rafa Girón, tota la vida, del Bajo TR, és un noi que jo el que he intentat és fer una llista equilibrada entre jovent, joventut, experiència, no ens faltarà, no ens faltarà experiència, per part meva, ja per part de tota la gent que vaig a darrere, de tercer ve en Jordi García, de quart porto una noia que es diu Raquel Rozano, que també es dedica a nivell turístic, i de cinquè una noia que es diu Carme. Aquesta noia està també en temes socials, en temes... Bueno, és una llista bastant equilibrada entre jovent i experiència. Plural, que el jovent, el que jo he intentat fer aquesta llista, que aquest jovent es vagi jubilant ja, els que portem molts anys, i comencin ja a fer el salt. Una pròxima generació. Molt ràpidament, per acabar ja, ara sí que sí. Senyor Martín, si vostè fos alcalde, què és el primer que faria? El primer que faria? Buf, és molt difícil el que m'estàs dient, eh? Moltes coses faria jo, eh? El primer? Ostres, no sabria què dir-te ara. Jo el primer que faria seria, com t'he dit abans, el primer que faria jo és vetllar per els més desafavorits del nostre municipi. Perfecte. Això, doncs sí. Queda dit. Antonio Martín, candidat del Partit dels Socialistes a l'alcaldia de Castelló d'Empúries, moltíssimes gràcies per venir al programa Municipals d'Empordà Televisió i li desitja moltíssima sort. Moltes gràcies a vosaltres i quan vulgueu, me convideu quan vulgueu. Perfecte, gràcies. Molt bé. I a vostès, ja ho han vist, han pogut sentir el candidat Antonio Martín a l'alcaldia de Castelló d'Empúries pel PSC. Nosaltres seguim amb molts més programes municipals, amb molts més candidats que es queden per endavant. Gràcies per l'atenció. Fins aviat.